I d'esta facció d'Esquerra Unida passem a l'altra. Isaura Navarro ha manifestat que es donarà de baixa d'Esquerra Unida del País Valencià. Ho ha decidit ara després que triomfaren les tesis de Glòria Marcos en l'elaboració de les llistes electorals. Una situació que ha fet, com tots vostès saben, que Iniciativa, el Bloc i els Verds Esquerra Ecologista presenten una llista diferent a la d'Esquerra Unida. Isaura Navarro ha carregat contra Glòria Marcos en considerar que la negativa a arribar a cap acord pot malbaratar el treball de 4 anys i la representació institucional de la coalició. Per altra banda, diversos mitjans ja apunten que aquest sector de Compromís està barallant deixar fora del grup Glòria Marcos i els seus afins.